Us presentem una píndola educativa en la qual veurem què és l'evidència de validesa per a la presa de decisions, com obtenir l'evidència d'ella en el programa SPSS, com interpretar els resultats obtinguts i com informar-los en format acadèmic. Aquesta píndola forma part del Projecte d'Innovació Educativa Desenvolupament, Ús i Avaluació de Vídeos en la Docència Semipresencial de l'Assignatura de Psicometria en el Grau de Psicologia de la Universitat de València, aprovat per ajudes per al desenvolupament de projectes d'innovació educativa del Vicerrectorat d'Ocupació i Programes Formatius de la Universitat de València. El contingut de la píndola es troba al tema 10 de la guia docent de l'assignatura de psicometria. Els últims estàndards de l'ERA, APA i NCME de 2014 diferencien diversos tipus i subtipus de fonts d'evidència de validesa de la interpretació de les puntuacions d'un test per a un ús particular, incloent les evidències basades en el contingut del test, les evidències basades en el procés de resposta, les evidències basades en les relacions amb altres variables, les evidències basades en les conseqüències de l'ús del test i les evidències basades en l'estructura interna. En l'exemple d'aquest vídeo, treballarem amb l'escala breu d'autocompassió de NEP. Si volguem aportar evidències de validesa d'aquesta escala, hauríem de fer-ho utilitzant tots els tipus d'evidència de validesa. En aquesta breu píndola educativa ens centrarem en les evidències basades en les relacions amb altres variables, concretament en la relació de les puntuacions de l'escala breu d'autocompassió de NEP amb les d'una altra variable, a la qual anomenarem criteri, que constitueix una mesura fiable i vàlida sobre el grau d'autocompassió dels subjectes. Parlarem de validesa diagnòstica quan l'objectiu d'un test sigui obtenir informació per a decidir si una persona pertany o no a un grup determinat, i posem a prova si el test és un bon predictor de la classificació del subjecte en el criteri. Normalment, aquest procés es durà a terme per als tests que desenvolupem a finalitats de selecció, classificació o diagnòstic. Per exemple, un test la fi del qual és diagnosticar si els subjectes tenen ansietat clínica o no. Per a mesurar el grau d'associació entre la classificació feta per un test i la classificació feta per un criteri, disposem de diversos procediments estadístics. Es poden emprar les tècniques de regressió logística i corbes ROC, així com proves de chi quadrat. Centrant-nos en les proves de chi quadrat, recordem que aquesta tècnica s'utilitza per a estudiar si existeix associació entre dues variables categòriques. Concretament, es crea una taula on es compten els subjectes que hi ha dins de cada encreuament de categories. Després, l'estadístic chi quadrat contrasta si el nombre de casos observat és igual al nombre de casos esperat. El nombre de casos esperat és el resultat de multiplicar la suma de freqüències de la fila, per exemple, A més B, per la de la columna, per exemple, A més C, i dividir entre el N total de la mostra. Aquest nombre de casos esperat representa el nombre de casos que hi hauria en cada cel·la de la taula si no existira cap associació. Si la prova de chi quadrat no resulta estadísticament significativa, és a dir, el p-valor és major del 0.05, tindrem evidència que no existeix associació entre el test i el criteri. Això voldria dir que la classificació que fa el test i la realitzada pel criteri no estan relacionades i, per tant, tindrem evidència que el test no és vàlid per a diagnosticar. Si, en canvi, la prova de chi quadrat ofereix un resultat estadísticament significatiu, això és un valor de p menor del 0.05, tindrem evidència que existeix associació entre la classificació feta pel test i la classificació feta pel criteri. Això voldria dir que sí que existeix evidència de la validesa diagnòstica del test. Arribats a aquest punt, només faltaria preguntar-se com de forta és aquesta associació. Per això, disposem de l'estadístic fi i de l'estadística baixa de Kramer que mesuren la grandària o la fortalesa de l'associació. El coeficient fi, d'una banda, únicament es pot utilitzar en taules de dimensió 2x2, és a dir, quan totes dues variables tenen dues categories. D'altra banda, la B baixa de Kramer pot emprar-se en qualsevol situació i ofereix els mateixos resultats que el coeficient fi en taules 2x2. Per tant, serà preferible emprar la B baixa de Kramer. Tots els estadístics s'interpreten d'igual forma. El valor mínim que poden presentar és 0, que indicaria absència de relació, i el màxim és 1, que indicaria una relació positiva o negativa perfecta. Segons Cohen, 1988, amb estadístics chi quadrat amb un grau de llibertat, com serà sempre el nostre cas en taules 2x2, podem considerar valors de B baixa de Kramer inferiors a 0.10 com a menyspreables. Valors entre 10 i 30 com a indicatius d'una relació xicoteta i valors entre 0.30 i 0.50 com a indicatius d'una relació mitjana entre les classificacions de test i criteri. I finalment, valors de B de Kramer superiors a 0.50 indiquen una relació gran entre aquestes classificacions. Estudiarem si l'escala breu d'autocompassió de NEF és una bona eina per a classificar els subjectes en funció del seu grau d'autocompassió.
Realitzarem la prova de chi quadrat amb una base de dades simulats de 400 subjectes. Pensem que són dades de professionals sanitaris, dels quals hem arreglat informació de tipus sociodemogràfic que ens servirà per a descriure la mostra, com el gènere, l'edat, l'estat civil, la professió o el nivell educatiu. A més, hem administrat l'escala breu d'autocompassió, que té 12 ítems, i altres tres escales que avaluen benestar, autocura i mindfulness. També disposem de l'opinió d'un expert en autocompassió que ha classificat els subjectes en funció de si el seu grau d'autocompassió positiva és baix o alt i també en funció de si el seu grau d'autocompassió negativa és alt o baix. Com a resultat, disposem de dues variables de criteri que classifiquen els subjectes de la mostra en alts o baixos en autocompassió positiva i en autocompassió negativa. Aquestes variables seran els criteris que utilitzarem per a estudiar si les classificacions proporcionades pel nostre test són bones aproximacions de les classificacions fetes pels experts. Abans de dur a terme l'anàlisi, hem de fixar-nos en les variables derivades de les puntuacions en autocompassió positiva i negativa de l'escala de NER. Aquestes variables diferencien els subjectes segons si la seva puntuació en autocompassió positiva i en autocompassió negativa són altes o baixes. Com en aquest cas, el nostre objectiu és aportar evidència de la validesa diagnòstica de l'escala, realitzarem una prova de chi quadrat que ens diga si la classificació segons el grau d'autocompassió determinada per l'escala s'associa a la classificació realitzada per l'expert, que és el nostre criteri. Per això, cliquem Analitzar, Estadístics, Descriptius, Taules creuades. El primer que hem d'especificar és quines variables formaran part de l'anàlisi. En aquest cas, volem conèixer si la classificació del subjecte en cadascuna de les dimensions de l'escala breu d'autocompassió de NER és un bon predictor de la classificació del subjecte segons l'expert. Mourem aquestes dues variables bé a files, bé a columnes. Tradicionalment, se sol posar el test en les columnes i el criteri en les files, però és indistint. En aquest cas, les posarem en columnes, tal com se sol fer. Després, mourem la variable de classificació segons l'expert al requadre de files. Haurem de fer aquest procediment per a l'autocompassió positiva d'una banda i per a l'autocompassió negativa per una altra. Les primeres taules contindran informació sobre l'encreuament entre l'autocompassió positiva mesurada amb l'escala i la variable de classificació en autocompassió positiva segons l'expert, i les segones sobre l'encreuament entre l'autocompassió negativa mesurada amb l'escala i la variable de classificació en autocompassió negativa segons l'expert. Introduirem primer les variables de test i criteri sobre classificació en autocompassió positiva. Una vegada seleccionades les variables, cliquem en el botó Estadístics i apareix el següent quadre. Seleccionarem l'opció chi quadrat perquè calculi l'estadístic de chi quadrat, que ens informarà de si existeix associació entre la pertinència a una classe determinada en el test i la pertinència a una classe determinada en el criteri. També seleccionarem dins del requadre nominal la fi i la ve de Kramer, que ens proporcionaran una mesura de grau d'associació entre la classificació en el test i la classificació en el criteri. Clicarem Continuar i la finestra es tancarà. Passem a l'opció Caselles. En aquesta nova finestra que s'obri, podem seleccionar l'opció que, a més de dir-nos quants subjectes cauen dins de cada encreuament de classificacions, també ens dona el percentatge. El percentatge pot ser respecte al test, opció de columna, perquè hem posat les dimensions del test en les columnes, respecte al criteri, opció de fila, perquè hem posat el criteri en les files, o respecte al total, en l'opció total. L'opció de percentatge ens permet interpretar més fàcilment els resultats de la taula de contingències. L'elecció de fila columna total no afecta els resultats. En aquest cas, seleccionarem total, ja que és l'opció que sol fer més senzilla la interpretació de la taula. Una vegada seleccionada, donem a continuar. Ara ja podem donar-li a acceptar i que realitzi l'anàlisi. I ara realitzem també la segona anàlisi amb les altres variables de test i criteri. La classificació dels subjectes segons amb dues variables en autocompassió negativa. Quan veiem la finestra de resultats, la primera taula que apareix ho fa sota el títol Taula creuada criteri autocompassió positiva per validesa diagnòstica NER autocompassió positiva. En aquesta taula veiem el nombre de subjectes dins de cada cel·la i el percentatge que representa respecte al total de la mostra. Explicarem primer la taula posterior per a després tornar a la interpretació d'aquesta taula. Si es fixem en la següent taula, proves de chi quadrat, veiem que el valor de l'estadístic és de 154,45 i la seva probabilitat o el p-valor associat en la columna de significació asimptòtica bilateral és menor del 0,001. Per tant, els resultats indiquen que sí que existeix una associació estadística més significativa entre la classificació realitzada pel test i la classificació realitzada pel criteri. Addicionalment, consultarem la fortalesa d'aquesta associació, que ens la proporciona la B de Kramer,
En la taula titulada Mesures simètriques, veiem que el valor de l'estadístic B de Cramer és de 0,62, un valor bastant alt tenint en compte que l'estadístic només pren valors entre 0, absència d'associació, i 1, associació perfecta. Finalment, podem passar a examinar la taula creuada per a veure com és aquesta associació. Si ens fixem en els percentatges, veiem que el 44,3% de la mostra ha sigut classificat com a baix en autoconversió positiva per l'expert, és a dir, el criteri, la qual cosa suposa un total de 177 subjectes. D'aquests, 155 subjectes, és a dir, el 38,8%, respecte al total de la mostra, també han sigut classificats com a persones baixes en autoconversió positiva. Aquest 38,8% de la mostra és un percentatge bastant més alt que el percentatge de subjectes que han sigut classificats com a alts segons el nostre test, però que el criteri classificat com a baix, que serien aquells 22 subjectes o el que és el mateix, el 5,5% de subjectes de la mostra. D'altra banda, també vegem que el test ha classificat correctament a 167, 41,8% de subjectes de la mostra de les 223 persones que l'expert havia classificat com a altes en autocompassió positiva. I el test tan sols ha classificat erròniament com a baixes en autocompassió positiva a 56 persones, el 14% de la mostra, que realment, segons el nostre expert, serien alts en autocompassió positiva. En resum, encara que no sigui perfecte, sembla que el test sí que és capaç de distingir entre els subjectes alts i els baixos en autocompassió positiva. Ara passem a interpretar els resultats de validesa diagnòstica del test en autoocupació negativa. Veiem que la primera taula que apareix es titula Taula creuada Criteri autoocupació negativa per validesa diagnòstica NEP, autoocupació negativa, i es mostra el nombre de subjectes dins de cada cel·la i el percentatge que representen respecte al total de la mostra. Com abans, primer interpretarem les proves de chi quadrat i després tornarem a la informació d'aquesta taula. Si ens fixem en la següent taula, proves de chi quadrat, veiem que el valor de l'estadístic és de 118,98 i la seva probabilitat associada en la columna de significació asimptòtica bilateral és menor del 0,001. Per tant, els resultats indiquen que sí que existeix una associació estadísticament significativa entre la classificació realitzada pel test i la classificació realitzada pel criteri. Addicionalment, consultarem la fortalesa d'aquesta associació, que és la proporcional a la B de Cramer en la taula titulada Mesures simètriques. Veiem que el valor de l'estadístic B de Cramer és de 0,55, un valor moderadament alt tenint en compte que l'estadístic només pren valors entre 0, absència d'associació, i 1, associació perfecta. Per tant, concloem que sí que existeix associació entre les classificacions i que aquesta és relativament forta. Finalment, podem passar a examinar la taula creuada per a veure com és l'associació. Si ens fixem en els percentatges, veiem que el 42,8% de la mostra ha sigut classificat com a baix en autoocupació negativa per l'expert, és a dir, el criteri, la qual cosa suposa un total de 172 subjectes. D'aquests, 136 subjectes, és a dir, el 34% respecte al total de la mostra, també han sigut classificats com a persones baixes en autoocupació negativa. Aquest 34% de la mostra és un percentatge bastant més alt que el percentatge de subjectes que han sigut classificats com a alts, segons el nostre test, però que el criteri classifica com a baix, que serien aquests 36 subjectes, o cosa que és el mateix, el 8,8% de subjectes de la mostra. D'altra banda, també veiem que el test ha classificat correctament a 173 persones, 43,3% de la mostra, de les 229 persones que l'expert havia classificat com a altes en autoocupació negativa. I el test tan sols ha classificat erròniament com a baixos en autoocupació negativa a 56 subjectes, el 14% de la mostra, que realment, segons el nostre expert, serien alts en autoocupació negativa. Com abans, encara que no sigui perfecte, sembla que el test sí que és capaç de distingir entre els subjectes alts i els baixos en autoocupació negativa. A continuació, només es quedaria redactar i comunicar els resultats trobats en les anàlisis. Per això, haurem de tindre en compte les indicacions proporcionades per l'última versió de les guies APA, que en el moment en el qual s'està gravant aquest vídeo es troben en la seva setena edició. Primer, haurem d'explicar quina anàlisi s'han dut a terme en la secció de mètode. Haurem de dir que hem examinat l'associació entre les classificacions realitzades pel test i les realitzades pel criteri emprant proves de chi quadrat i, concretament, la mesura d'associació que hàgim utilitzat, en aquest cas, la B de Cramer. Es va emprar proves de chi quadrat per examinar la relació entre les classificacions realitzades pel test de NEP en les seves dues dimensions, d'autocompassió positiva i autocompassió negativa, i les classificacions realitzades pel criteri respecte a aquestes dues dimensions. Addicionalment, per examinar el grau d'associació, es va emprar l'estadístic B de Cramer, que indica absència d'associació amb valors pròxims a 0 i major força d'associació a mesura que s'aproxima a 1.
Segons Cohen, 1988, amb un grau de llibertat, valors de bé de Kramer menors de 0.10 són menyspreables. Valors entre 0.10 i 0.30 indiquen una associació xicoteta. Valors entre 0.30 i 0.50, una associació mitjana. I valors superiors a 0.50, una gran associació entre les classificacions realitzades pel test i les realitzades pel criteri. Passant a la secció de resultats, actualment APA recomana reportar el resultat de la següent forma. La prova G-quadrat per examinar l'associació entre les classificacions realitzades pel test i les classificacions realitzades pel criteri d'autocompassió positiva va mostrar una associació estadísticament significativa entre tots dos i els resultats de l'anàlisi de la prova G-quadrat i de la D de Kramer. Vegem com s'han escrit els resultats numèrics. Aquest símbol és la lletra grega chi, amb la qual es denota l'estadístic, i està elevat al quadrat, ja que l'estadístic és chi quadrat. Entre parèntesis hem posat els graus de llibertat, que es troben en la columna DF de la taula, proves de chi quadrat. DF són les sigles de degree of freedom, graus de llibertat en anglès. Després hem dit que aquesta prova va ser igual al valor 154.45, que és el resultat numèric de la prova. Noteu que és un resultat que pot prendre valors superiors a 1, amb incloure els dos primers decimals arrodonit és suficient. Després hem indicat el p-valor associat a la prova, que com a mínim pot valdre menys de 0.001, però mai 0. SPSS només mostra els primers tres decimals del p-valor, i per això sembla que valga 0, però realment és un número tan xicotet que els tres primers decimals o més són 0. La forma correcta d'escriure-ho és dient que és menor que 0.001. A més, com és un resultat que no pot prendre valor superior a 1 en valor absolut, no falta posar el 0 davant del decimal. Després, podríem incloure la taula de contingències perquè el lector pugui veure com és la sensació, encara que també la comentem breument. La taula 1 es mostra la taula de contingències entre la classificació realitzada pel test i la classificació realitzada pel criteri de l'expert respecte a l'autocompassió positiva. Com pot veure's en la taula, hi ha una major proporció de casos en l'encreuament de persones amb alta compassió positiva per part del test i per part del criteri, així com en l'encreuament de persones amb baixa autocompassió positiva per part del test i per part del criteri. Per tant, es conclou que existeix evidència a favor de la validesa diagnòstica del test per a classificar les persones en funció del seu nivell d'autocompassió positiva, ja que l'associació entre totes dues classificacions és gran i en la direcció esperada. Destaquem algunes característiques del format de la taula. Com pot veure, la vora superior i la vora inferior de la taula han de ser a doble línia i amb un gruix d'un quart de punt. A més, ha de figurar una línia senzilla horitzontal amb un gruix d'un quart de punt també. En la taula únicament s'inclou un valor decimal per als percentatges i el signe decimal és el punt i no la coma. Tant la taula com en el text han d'estar amb lletres Times New Roman de grandària 12 punts. El text ha d'estar alineat a l'esquerra i les taules centrades. Així mateix, hem de garantir que la informació del text i la de la taula no es repetisquen i que la taula sigui autocontinguda, és a dir, que s'entenga en si mateixa i no cal fer aclariments en el text. Finalment, hauríem de fer el mateix per a la dimensió d'autocompassió negativa. La prova G-quadrat per examinar l'associació entre les classificacions realitzades pel test i les classificacions realitzades pel criteri d'autocompassió negativa va mostrar una associació estadísticament significativa entre tots els resultats. I escriguem els resultats. En la taula 2 es mostra la taula de contingència entre la classificació realitzada pel test i la classificació realitzada pel criteri de l'expert respecte a l'autocompassió negativa. Com pot veure, en la taula hi ha una major proporció de casos en l'encreuament de persones amb alta autocompassió negativa per part del test i per part del criteri, així com en l'encreuament de persones amb baixa autocompassió negativa per part del test i per part del criteri. Per tant, es conclou que existeix evidència a favor de la validesa diagnòstica del test per a classificar les persones en funció del seu nivell d'autocompassió negativa, ja que l'associació entre totes dues classificacions és gran i la direcció esperada. Finalment, en la secció de referències haurem d'afegir totes les referències que hàgim emprat en el seu apartat d'anàlisi d'estadístiques, així com en l'apartat de resultats. En aquest cas, únicament hem emprat una referència en el seu apartat d'anàlisi d'estadístiques que inclouríem en la següent forma. En aquest cas, veiem que estem referint a un llibre. Haurem de posar el bon nom de l'autor seguit per una coma i les inicials del seu nom i els seus cognoms, en cas que tinga més d'un. Després de cada inicial posarem un punt. A continuació, citem l'any en què es va publicar el document entre parèntesis i amb un punt i seguit. Després escrivim el títol del treball. I en aquest cas, com és un llibre, hem de posar aquest títol en lletra cursiva. Si hi ha més d'una edició del treball, com és aquest cas, hem d'incloure quina edició en concret hem consultat. I finalment posaríem l'editorial que el va publicar.